Bon dia, família. Molt bon dissabte. Soc el Damià de Cube i ens tornem a veure les cares des de casa perquè jo entreno a casa by Cube. Avui el que us porto és un treball de WOD. Vale? Per realitzar aquest WOD, quasi com sempre, el primer que necessiteu és un espai considerable per poder treballar sense perjudicar-vos, sense lesionar-vos. Per tant, busqueu un espai a les quals us pugueu moure i desplaçar tant endavant com als costats i que l'espai abarqui quasi tot el teu cos. Val? Us explico una miqueta el que farem a cada exercici. Val? Per aquest WOD farem un treball de càrdio i un treball de força. No us complicaré en cap moment agafar material. És molt bàsic, val? Perquè no es tracta de complicar-ho, sinó de ser eficients per tal que tots pugueu treballar correctament sense complicacions i que noteu molt el resultat, val? I que noteu un bon entreno. El treball de càrdio només us oferiré un exercici, però fareu diverses sèries. Quin serà l'exercici de càrdio que fareu? Fareu un treball de càrdio anomenat splits. Els splits podeu fer-los de dues maneres. Us explico les dues maneres. Una manera més intensa seria obrir i tancar cames puntejant. Val? Si us veiéssiu al costat, els meus talons no toquen el terra. Val? Això amb la màxima velocitat que puguis. Opció 2. Puntejar com si fessis carrera, com si fessis carrera en una pista d'aquestes d'atletisme o propi carrer, val? Puntejant sense tocar el taló, tant amb els splits obrint com tancant. Procura, en mida del possible, que els talons no toquin el terra. Opció 1. Opció 2. Que us costa obrir? Feu caminant. Que us costa saltar? Feu en marxa. Val? Però procureu que sigui tan ràpid com pugueu. Quant temps ho fareu? Cada sèrie us incrementaré el temps. És a dir, la primera sèrie, que ho tinc aquí apuntat, fareu 15 segons. Quan acabeu els 15 segons, ja entrareu amb el primer treball de força, que seran 8 push-ups. Push-ups són flexions. Flexions de pectoral. Fareu una flexió de pectoral. I em poso un prefrontal que em veieu. Opció. Sense genolls, buscant sempre que quasi que la punta del nas va a tocar el terra i els colzes a 90 graus. Opció 2. Genolls al terra, mans ben obertes i apretar el terra fort amb les mans. Perfecte? Amb el treball de força sempre fareu 8 repeticions. Amb l'únic que us incremento és amb les sèries de càrdio. Si has començat amb 15 segons de splits, ara tocaran 20 segons de splits. Per tant, els splits, com ja sabeu com es fan, serien 20 i ara el segon treball de força serien 8 squats. Els squats, recorda que l'obertura de cames ha de ser una mica més àmplia que la teva cadera i buscar profunditat. 8, 7, 6, 8, 7, 6. Ok? Esquena màxim recte possible i la teva cadera sempre alineada amb els genolls. Pectoral cap endavant i les espatlles ben apretades. Ho tens? Ja teniu 2. Tornem als splits. Heu fet 15-20, que toca 25. Opció 1, obro i tanco o puntejo. 25 segons a la màxima velocitat i ara 8 repeticions de lunge banda i banda. Què vol dir banda i banda? 8, torno, 7, torno, 6. Quan acabis, chains, 8 i 7 i... Val? Procura sempre amb els lunge buscar que el genoll no s'introdueixi endavant ni vagi cap a l'exterior. Busca sempre la mirada cap endavant i baixar vertical. I profunditat, però no toco el terra. Apreta bé espatlles, obre el pit i mantenta vertical. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ho tens? Pensa que tot això ho teniu apuntat a l'Instagram, a baix, a la nota. Què més? Heu fet 15-20, ara us toquen 25 segons, si no m'equivoco,
25, 15, 20, 25, 30. Us toquen fer 15, 20, 25, ara 30. Sí, no? Ho dic bé? Exacte. Val? Quarta sèrie. Splits, 30 segons a la màxima velocitat, incrementant 5 segons amb l'anterior. I el treball que teniu ara són push-ups de tríceps, 8. 8 push-ups de tríceps són tanca els colzes, opció. Genolls al terra, colzes cap a les costelles, puntant el nas cap al terra i buscant sempre que els colzes vagin cap a la cadera, cap a les costelles. 1, 2, 3. Opció més difícil. Tres els genolls mantenint sempre l'esquena igual d'alineada. 1, 2, 3. Ok? Pensa que només hi ha temps amb el cardio. Amb les repeticions de força no hi ha temps, per tant procura fer una bona execució per tal d'evitar lesions. I entrem a l'última, cinquena. 15, 20, 25, 30, 35 segons. 35 segons de cardio d'esplit, més l'últim treball de lumbar. La tenim molt descuidada aquesta zona, per tant, la lumbar, superimportant, per reforçar-la, és el pilar fundamental del cos, el que t'ajuda a estabilitzar bé l'esquena, a part de l'abdominal, i pujo 8, 7. Si no vols aixecar les cames, no les aixequis, només aixeques els braços. Sempre amb el pulgar amunt, ok? Fes-me un ok. I amb el dit petit al terra. Buscant aquesta contracció de lumbar. Pues ja tens la primera volta. La segona és exactament igual. Val? Però entre una volta i l'altra, procureu descansar. És necessari un rellotge crono mòbil per calcular bé els temps del cardio i per calcular el temps de descans entre la primera volta, que te l'acabo d'ensenyar, i la segona. Ho tens? Quan acabis les dues voltes, us he posat un repte de planxa abdominal, que serà aguantar 1 minut i mig de planxa, minut i mig, buscant que els colzes quedin ben bé sota els números, minut i mig, i sense descans, minut d'obliqu. Minut i minut. Amb els obliqus també podeu optar per posar el genoll al terra. M'estic aquí. I si voleu més intensitat, fora genoll. Val? Entesos? 2 voltes. Cardio, força, cardio, força, cardio, força, cardio, força. En total 5. Descanso, minut i mig, 2. Tornes a començar i quan acabis el repte. Minut i mig de planxa. Si algun valent que vulgui fer 2 minuts, ho pot fer, inclús 3. I si algú amb els laterals vol fer 2 minuts, també ho pot fer-ho. Jo recomano, a mida del possible, minut i mig panxa a terra i minut lateral. Però vosaltres decidiu. Com ho veieu per ser avui dissabte? Ho aconseguirem? Ho farem? Pues res més, material, una tovallola per poder posar els genolls al terra per necessitat, perquè els genolls no et facin mal a l'hora que facis algun exercici. Si tens estona també perfecte. I rellotge per calcular el temps de cardio i els temps de descans. Amb això en tens prou. Què us sembla? Ho provem? Doncs ja em direu. Senyors, aquí tens el vot. Us espero. Fins aviat. Records i un petó ben gran. Ciao.